Hola, veus, en Francisco i la Rafaela són un matrimoni de Puente Genil, Córdoba. L'any 1976 vivien a Fraga. Aquell mateix any, concretament el 23 de desembre, es van desplaçar fins a la capital del Segrià, on la Rafaela va donar llum bessons a la residència General Moscardó, l'actual Hospital Arnau de Vilanova de Lleida. Després del part per cesària, els metges li van comunicar a en Francisco que els seus fills havien nascut morts. El pare es va quedar en estat de xoc i va demanar als metges que li deixessin veure els cossos dels seus fills. Però els metges no li ho van permetre, volien evitar que el pare s'emportés un mal record. Després del part, la Rafaela va patir una insuficiència renal, la qual cosa va obligar el matrimoni a desplaçar-se urgentment cap a Barcelona. És per aquest motiu que en Francisco no va poder assistir al suposat funeral dels seus fills. És per aquest motiu que va donar la documentació de l'assegurança a una infermera que se'ls va oferir per dur a terme tota la gestió del funeral. L'any 2011, quan els mitjans de comunicació va esclatar el tema dels nens robats durant el franquisme i els primers anys de la democràcia, aquesta parella va sospitar que ells podien ser una de les víctimes d'aquest cas. És per aquest motiu que van emprendre accions judicials. L'expedient es va iniciar al jutjat número 4 de Lleida i es va arxivar al cap d'un any en no haver-hi proves prou contundents de sostracció de menors. Durant tots aquests anys, la parella ha anat recopilant proves contradictòries que els han fet arribar a la conclusió de que els seus fills no van morir durant el part, com van dir els metges, sinó que van ser robats i donats en adopció. Sigui com sigui, aquesta parella hem de dir que també té la confirmació oficial de que els seus fills no van ser enterrats ni al cementiri de Lleida ni al cementiri de Fraga. Per tant, aquesta parella, en Francisco i la Rafaela, continuen lluitant amb l'esperança de trobar als seus fills. A continuación de esto, pues me gustaría aportar fotografías de la familia, ¿no? Para ver si las personas que supuestamente pueda ver este vídeo, pues que vean sus rasgos físicos a estos hombres, porque son hombres, bueno, entre comillas, porque tampoco sé realmente si fueron niños o niñas, porque no me lo enseñaron, igual son niñas, igual son hombres, no lo sé, para que vean con esa fotografía los rasgos físicos de sus padres biológicos y de su hermano biológico que tengo aquí al lado izquierdo, ¿no? Yo me voy a dirigir a los padres adoptivos que posible tenga esos hijos míos, que le digan la verdad de los hechos, porque yo ya no espero de ellos nada, o sea, son personas mayores, tienen su vida hecha, y entonces lo que yo quiero es que ellos le digan a ellos que no son sus padres biológicos, que son sus padres adoptivos.